i vi negre. És raro. No està del tot dolent, la veritat, però és molt estrany. És que és molt raro, tio. És molt estrany. És molt raro. No, suspende. També m'heu dit que provi aquesta altra combinació, que és llet condensada i vi. Tio, un fàstic. Hòstia, m'agrada més que la combinació de llet i vi. Jo crec que és perquè la llet condensada és dolça i té més textura a la boca. L'altre era molt estrany. No està mal, eh? O sigui, això com una salseta per un postre.